Bon dia des de la Pobla de Massaluca, Terra Alta. Estem a 7 graus de temperatura. Després de dos dies de fortes ventades, per fi ha donat una treva. I tenim una espectacular albada rogenca, cosa que fa preveure que a partir de demà se'n tornem-hi amb les ventades. Bon dia, sí, se'n tornem-hi. Cel rogent, pluja o vent, i en aquest cas, sobretot, vent. A la meitat sud de Catalunya, especialment, una albada també.